Aquests dies m'estic reunint amb els sectors més afectats per la guerra comercial injustificada que ha obert l'administració Trump, amb el sector farmacèutic, amb el sector de l'automoció, amb el sector agroalimentari, per escoltar i per posar a disposició el pla Responem, un pla de defensa del teixit productiu de Catalunya. El govern de Catalunya posa a disposició 1.500 milions d'euros i posarà a disposició tants recursos com facin falta per protegir el nostre sector productiu, sempre amb una voluntat de mà estesa, sempre amb una voluntat d'ajudar a que les coses no vagin a pitjor, però també amb una clara voluntat de protegir el nostre sector productiu, el nostre model de vida. Per això escoltem, per això posem recursos a disposició i anirem veient com van evolucionar les coses. Vull agrair també l'actitud constructiva de la resta de forces polítiques, de grups polítics, de les forces socials, dels sindicats, de les patronals i de tots els sectors afectats en una actitud clara constructiva de col·laboració per enfrontar una situació que no hem buscat, que no volem, que no desitgem, però que hem de fer front per sortir-nos-en. També vull dir que de pitjors n'hem sortit, és a dir, que veiem elements per poder sortir reforçats d'aquesta situació i que en aquest sentit treballem des del Govern de Catalunya.